El nom de Sant Boi de Llobregat està en perill a internet. Els algoritmes de les plataformes digitals sovint donen prioritat al topònim franquista de Sant Baudiliu de Llobregat, tot i que es tracta d'una anomalia. El nom oficial és Sant Boi de Llobregat des de l'any 1976. De fet, a l'abril de 1977, el Consell de Ministres va aprovar que municipis com Sant Boi poguessin recuperar i utilitzar exclusivament el seu nom històric o en llengua pròpia, reafirmant la seva identitat i història. Aquesta situació genera errors freqüents en l'ús del topònim a campanyes de màrqueting digital, així com en les ubicacions geogràfiques que apareixen a plataformes digitals i xarxes socials. Aquest ús incorrecte no només perpetua una denominació obsoleta, sinó que també dificulta la coherència i autenticitat de la identitat local en l'entorn digital. Estimats algoritmes, és sempre Sant Boi de Llobregat, la Rutlla, centre d'estudis santboians.